El grup Mutua Terrassa va obtenir un resultat positiu de quasi 744.000 euros l'any passat. Això són 47.000 euros més que el 2013, el que suposa un increment del benefici en un d'un 5,7%. La direcció destaca la materialització de diversos projectes de futur a mig i llarg termini. Mutua Terrassa dona treball a més de 3.800 professionals que cada dia donen resposta a més de 12.000 sol·licituds d'atenció sanitària, sociosanitària i social. Ampliem detalls després del sumari. La nit de l'empresari se celebrarà el proper 9 de novembre. Per segon any consecutiu es farà a Barcelona, aquesta vegada a l'Auditori. Es tracta de la 21a edició dels reconeixements que atorga la patronal SECOT. La Federació Catalana de Futbol destaca la importància del joc net en la celebració de la nit dels campions del Vallès Occidental. La vetllada ha fet un reconeixement als campions de Lliga de la temporada 2014-2015. El Cinema Catalunya dedica el passi del documental del mes d'aquest dimecres a reflexionar sobre la mobilitat i la indústria de l'automòbil. Ho fa amb la projecció de Bikes vs Cars, del director suec Frederic Greten. Mútua va obtenir un benefici net de gairebé 744.000 euros l'any passat són 47.000 més que el 2013, o dit d'una altra manera, es va incrementar el benefici d'un 5,7%. La direcció destaca la materialització de projectes de futur, el lloguer de l'edifici de l'estació de Vallparadís o la compra de l'hotel del Vapor Gran. El grup Mutua Terrassa ha obtingut un resultat positiu de gairebé 744.000 euros al 2014, 47.000 euros més que el 2013. El volum d'actius ha estat de 205 milions d'euros i els ingressos de 213. Aquestes xifres es van tancar a l'exercici anterior una mica per sota. Aquests són els comptes consolidats aprovats per l'Assemblea General Ordinària de Mutua Terrassa. La direcció destaca la materialització, la l'any 2014 de diversos projectes de futur a mig i llarg termini. Així, en l'àmbit de nous projectes estratègics de l'àrea assistencial i asseguradora, cal assenyalar el lloguer a 50 anys de l'edifici de l'estació de Vallparadís o la compra de l'antic hotel del Vapor Gran, l'ampliació d'urgències i l'absorció de diverses empreses del sector, com Salus 21 i Mútua Previsora de Barcelona, per exemple. En l'àmbit de la governança es va produir el relleu a la presidència de l'entitat. Després de 16 anys, Faust San José Torres va deixar el càrrec en mans de Josep Batriopí, que fins llavors era vicepresident primer. En el terreny econòmic, el 2014 es va caracteritzar per la incertesa, perquè el CAT Salut no va assignar la contractació amb aquest centre sanitari fins a inicis de l'any 2015. En l'àmbit assistencial, Mútua gestiona l'Hospital Universitari de 384 llits, 26 menys que hi figuraven a les dades de 2013, 9 centres d'atenció primària i 4 consultoris, que tenen més de 200 58.000 persones escrites a la seva àrea d’influència, 13.000 més que el balanç de fa un any. I des de fa set anys gestiona també l’Hospital de Sant Joan de Déu de Martorell, que disposa de 127 llits i una àrea d’influència de 156.000 habitants. Canviem de tema. Mireia Pacheco ha estat nomenada presidenta de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. Relleva en el càrrec el professor Paul Murphy. El nomenament s'ha dut a terme en la conferència anual celebrada a la capital d'Hongria. La professora de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, Mireia Pacheco, és la nova presidenta de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. El nomenament s'ha produït en el decurs de la darrera conferència anual celebrada recentment a Budapest. Hi van assistir 300 professionals de 40 països. Pacheco assumeix el càrrec amb il·lusió i es fixa com a repte per als propers dos anys millorar la qualitat de l'atenció visual a Europa i pujar el nivell de la formació. I, bueno, el repte supergran és aquest d'aconseguir que altres països d'Europa que són eh, una mica més eh, menys avançats o gens avançats. Eh, hi ha països a Europa, els països de l'est sobretot, i fins i tot països eh, de la part eh, occidental, que no tenen un nivell de la professió optometria gaire clar. De fet, ni existeix, quasi bé. Vull dir, s'han quedat amb estadis més anteriors com nosaltres als anys 70-80, com si diguéssim. La nova presidenta fa una crida als professionals de l'optometria del país perquè es facin membres de l'Acadèmia Europea i ajudin a millorar la professió. Crec que si alguna vegada tenim intencions o tenim ganes de, de tirar endavant, d'anar més lluny, hem de mirar cap a Europa i hem de mirar cap a què estan fent altres països, països que són potser una mica més avançats que nosaltres, i, i sortir, hem de sortir, hem de sortir, hem d'anar a veure què més hi ha. Segons Mireia Pacheco, el seu nomenament és una oportunitat per la facultat terrassenca perquè la fa més visible i la situa al món. Per nosaltres és, és tot un èxit que haguem aconseguit aquesta presidència, perquè no sóc jo, jo, vull dir, jo sóc un representant d'aquest grup de gent que ja fa temps que va engegar amb molta il·lusió pujar al nivell de l'optometria a Catalunya i a la resta d'Espanya. Mireia Pacheco relleva el professor Paul Murphy al capdavant de l'Acadèmia Europea d'Optometria i Òptica. Barcelona tornarà a acollir per segona vegada la nit de l'empresari organitzada per la patronal SECOT. Ja es poden consultar les bases de participació amb la novetat que CaixaBank es converteix en el principal patrocinador de la vetllada. Per segon any consecutiu, Barcelona tornarà a acollir la nit de l'empresari que cada any organitza la patronal ballesana Secot. La 21a edició dels reconeixements empresarials es farà el dia 9 de novembre i serà a l'Auditori de Barcelona segons el president de la Secot, el fet de celebrar-se a la capital permet trobar millors espais per acollir un esdeveniment amb més de 1000 persones en un mes de novembre i en un format similar al que es va fer l'any passat al Palau de Congressos. Amb tot, la patronal destaca que és un acte de vellès, amb presència important d'industrials, empresaris, directius i emprenedors. En definitiva, la gran nit de l'empresariat vellesà. El lema d'aquest any serà sobre la gestió empresarial i el lideratge en temps d'incerteses i complexitat, un eix que asseguren es pot fer extensiu en d'altres àmbits. A partir d'aquest dimarts ja es poden consultar les bases de participació en el reconeixement SECOT, el progrés empresarial, amb la novetat de que CaixaBank es converteix en el principal patrocinador. L'entitat patrocina la primera edició del reconeixement a la PIME responsable, a banda de donar suport a les categories del valor d'emprendre i reempresa. Es mantenen el Premi Egarçat de Prevenció i el reconeixement a la innovació de Hewlett Packard. El reconeixement SECOT es formulen en 11 categories que distingeixen els projectes més internacionals, innovadors, iniciatives empresarials, gremis i associacions o l'entitat més integradora, entre d'altres. No deixem l'àmbit econòmic i és que els estudis de l'Escodi, l'Escola Universitària de Comerç, es convertiran en grau oficial a partir del curs que ve. Segons els responsables, aquest canvi farà augmentar el nombre d'estudiants i obligarà a ampliar les actuals instal·lacions del vapor universitari. L'Escola de Comerç i Distribució celebra aquest dimecres a les 7 de la tarda la darrera de les jornades de portes obertes del curs. Ho fa després que els estudiants hagin acabat la selectivitat i es plantegin ara quin volen que sigui el seu futur professional. A la trobada podran conèixer les instal·lacions i resoldre qualsevol dubte sobre l'enfocament dels estudis i les sortides professionals, així com l'organització docent i la metodologia emprada. Els que triïn l'escodi podran cursar el grau ara oficial en direcció de comerç i distribució. Aquests dies s'estan fent els darrers tràmits de verificació d'una titulació que va començar a impartir-se el 2007. Llavors això pensem doncs, que pot provocar ja un increment del nombre d'estudiants. Ara tenim una mitja d'uns 30 alumnes per, per curs, però el normal amb, amb altres titulacions universitàries és doncs que sigui, sigui xifres més nombroses. El nostre objectiu seria arribar a uns 50 alumnes per 50-60 alumnes per curs. Des de l'ESCODI creuen que el proper curs serà de transició i que l'increment d'alumnes no es produirà fins al següent, el 2016-2017. El recolzament de l'Ajuntament de Terrassa permetrà l'ampliació de les instal·lacions al vapor universitari. De mica en mica doncs, ens hem anat consolidant com a, com a la Universitat del Comerç i, i amb la implicació molt important doncs, de, de les empreses, que això és el que ens ha anat ajudant doncs, a, a fer-nos grans i que els alumnes trobin aquesta sortida tan espectacularment ràpida. Eh? El fet que el 80% dels alumnes trobin feina en els sis primers mesos és perquè tenim les empreses al costat. Una altra de les vessants de l'Escola de Comerç és la formació al professorat d'FP gràcies a un conveni amb el Departament d'Ensenyament. El proper 7 de juliol, els seus responsables faran una jornada a Barcelona que plegarà empreses líders, experts del sector del comerç i joves que s'han format a l'Escodi. L'organització no governamental Ajuda Directa dona suport emocional a famílies amb necessitats bàsiques no cobertes. Les persones que es troben en situació d'atur, amb baixos ingressos o amb risc d'exclusió, tenen més facilitat per patir episodis emocionals negatius. L'associació Ajuda Directa organitza sessions de suport emocional a la trentena de famílies a les quals habitualment distribueix lots d'aliments. Les persones que es troben en situació d'atur, amb baixos ingressos o amb risc d'exclusió, tenen més facilitat per patir episodis emocionals negatius. És per això que ajuda directa, a banda d'intentar cobrir la primera necessitat com és l'alimentació, dona suport psicològic i emocional amb grans dosis d'autoestima. Nosaltres no estem conformes i, i únicament ens dediquem a portar l'aliment i fer assistencialisme. No? Nosaltres el que volem és a les famílies a les quals estem ajudant, pues intentaba motivarlas porque claro estas familias que entran en esta dinámica de esta natural y no tendrán tendrá que demandar pa, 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 para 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 pues están en una situación muy deprisa. realmente traen verdaderos problemas no y, y el hecho de a veces de compartirlos o de de darse cuenta que hay otras muchas personas que también eh, no solamente lo viven ellos esas situaciones sino que hay otras personas que también y que todos juntos podemos hacer cosas eh, a través de las cuales poder liberarnos, poder soltar un poco toda esa tensión, ¿no? Yo les pido siempre cuando entramos que digo, mira, lo primero es eh, sacudirnos, ¿no? Es sacudirnos los problemas, sacudirnos las tensiones que traemos de fuera y vamos a regalarnos aquí ahora media hora, una hora para nosotros. En la pedalejada infantil organizada para ayuda directa durante la festa major de Poblenou, la entitat va recollir un centenar de quilos d'aliments bàsics que aquests dies distribueix entre les famílies. Per la Festa Major de Terrassa, l'associació participarà en la Fira de les ONG, en la qual organitzarà una nova recollida d'aliments. D'altra banda, ajuda directa a manter els seus projectes internacionals, creant cooperatives de treball a Sri Lanka, ajudant al manteniment d'un orfenat a Haití o amb material ortopèdic, roba i joguines a Guinea-Conakry. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha acollit aquest dimarts a la tarda la presència de Justo Morinero, el popular locutor i empresari de l'àmbit de la comunicació ha pronunciat una conferència sobre l'actualitat. Justo Molinero va néixer ara fa 66 anys a Villanueva de Córdoba, des d'on va emigrar a Catalunya el 1967. És president del grup Teletaxi, que disposa d'una emissora de ràdio on dirigeix i presenta des de fa molts anys el programa matinal El Jaroteo. També del canal de televisió del mateix nom, Teletaxi, on presenta un espai d'entrevistes titulat Qui és qui? I us tornem a parlar de Mútua de Terrassa que impulsa un cicle de conferències Activa't per fomentar l'esport saludable. En la primera de la xerrada s'ha tractat la nutrició i l'esport en una taula rodona amb la participació de l'atleta olímpic Carles Castellejo i on no han faltat referències positives a la dieta mediterrània. Integrar la pràctica de l'esport en els hàbits de la ciutadania per a la millora de la salut comunitària i la qualitat de vida. Amb aquest objectiu comença a Mutua Terrassa un nou cicle d'Activat, un programa de tres conferències pel foment de l'esport moderat per a la millora de la salut ciutadana. En la primera de les xerrades d'aquest dimarts s'ha tractat la nutrició i l'esport en una taula rodona amb la participació de l'atleta olímpic Carles Castillejo i on no hi han faltat referències positives a la dieta mediterrània. L'esport, i sobretot un esport moderat, és, és una activitat que ens ajuda en molts aspectes psicosocials, físics, i per tant saber on estem i de quina manera es pot desenvolupar aquest esport o de quina manera el podem integrar en la nostra vida és una cosa important a tots els nivells. El resum és cuidar-se, no? I cuidar-se doncs, és tenir uns hàbits de salut que siguin positius des del punt de vista del pes de, de les persones, dels hàbits alimentaris, dels complements que fem a la nostra vida, com l'alcohol, el tabac, doncs saber que no, que no són les coses més apropiades. El fer una pràctica esportiva regular i moderada per tenir una bona salut osteoarticular també. L'objectiu final d'aquestes conferències és que el ciutadà, que la persona cregui i integri doncs, les, realment els beneficis de la pràctica de l'esport per a la seva salut i per a la seva qualitat de vida. I per això doncs, tot un conjunt de professionals de, de Mútua, de Cotcat, d'Àptima Centre Clínic, doncs, han configurat unes taules rodones per poder donar resposta a aquesta inquietud. La pròxima conferència es farà el 29 de setembre sobre la seguretat en l'esport. Tancarà el cicle el 24 de novembre a la Taula Rodona sobre els beneficis psicosocials de l'esport. Amb la col·laboració de la Fundació Mitja Marató, el cicle Activa està organitzat per Mútua de Terrassa, Professionals de Cirurgia Ortopèdica i Traumatologia de Catalunya i Àptima Centre Clínic. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba ha tancat amb un empat la fase de grups a la ronda semifinal de la World League que s'està disputant a les instal·lacions valencianes de Beteró. Aquest dimarts, el conjunt que dirigeix Adrian Locke ha aconseguit un meritori 2 a 2 contra Argentina, tercera del rànquing mundial i subcampiona olímpica. L'equip espanyol ha sorprès la selecció sud-americana amb un gol de Cristina Guinea als 5 minuts. Argentina, però, ha neutralitzat l'avantatge quan ja s'arribava al descans mitjançant Macarena Rodríguez. A la represa, Espanya ha mostrat una molt bona imatge en defensa davant l'atac i gol del seu rival, però en el minut 53 ha encaixat el 2-1 amb un penal córner transformat per Julià Gómez. Quan semblava que s'arribaria al final, amb aquest marcador, la garenca Carlota Petxamé ha fet l'empat quan només quedaven 35 segons per al final. La davantera ha enviat al calaix una centrada de Begoña García. El rival de l'equip espanyol als quarts de final serà Alemanya, partit que es jugarà aquest dijous a les 7 de la tarda. Una victòria de les jugadores d'Adrian Locke les aproparia als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. I ara futbol, la plantilla del Terrassa Futbol Club continua amb el seu full de ruta, després que a principis de juny presentés les denúncies per impagaments a través de l'AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols. Aquest dimarts, jugadors i cos tècnic ho han fet davant Inspecció de Treball. La denúncia va més enllà dels impagaments de les nòmines i es fa extensiva també per les irregularitats administratives en els contractes de jugadors i entrenadors. La denúncia va dirigida no només a la Societat Anònima Esportiva, sinó també al futbol base Terrassa, ja que totes dues entitats hi consten en els contractes. Tot això es desconeix a hores d'ara que passarà amb el club, però tot apunta que Wospac donarà a conèixer aquesta mateixa setmana si el compra o no, una vegada hagi analitzat els resultats de l'auditoria. La Federació Catalana de Futbol ha celebrat la Nit dels Campions de la comarca a Mata de Pere. Un total de 74 equips de la nostra demarcació, tant de futbol com de futbol sala en categoria femenina i masculina, han estat convocats a l'escenari per viure el seu petit moment de glòria i recollir el trofeu acreditatiu. Aquest dimarts s'ha viscut al pavelló de Mata de Pera, la Nit dels Campions del Vallès Occidental. Amb aquesta vetllada, la Federació Catalana de Futbol vol reconèixer els campions de Lliga de la temporada 2014-2015 en totes les categories. Un total de 74 equips de la comarca, tant de futbol com de futbol sala, en categoria femenina i masculina, han estat cridats un per un a l'escenari per viure el seu petit moment de glòria i recollir el trofeig acreditatiu. Entre els clubs campions d'aquesta temporada estan els terrasencs femení Manu Lanzarote, San Lorenzo, Natació Terrassa... Unió Futbol Base Jàbac, Maurina i Gara, Pueblo Nuevo 2002 i Camp Prellada. La Federació Catalana de Futbol ha destacat durant l'acte la seva campanya en favor del joc net i ha demanat ajuda a entrenadors, monitors i pares i mares per allunyar la violència del futbol, tant dintre com fora del camp. Pares, us vull dir que tots els missatges que estem fent amb les campanyes de joc net i de no violència les agafeu a casa i els hi feu veure els nois que realment el important és això. Els entrenadors, els delegats, crec que és important poder competir, fer que els nanos guanyin, però hem de pensar que no sempre es pot guanyar i amb els que heu jugat vosaltres que no heu guanyat els hem de donar també el missatge i felicitar-los, sense ells no estaríeu aquí. També s'han lliurat premis especials per reconèixer determinades conductes en favor de l'esportivitat o bé la trajectòria de destacats noms del futbol base local. Aquest és el cas de Joaquim Hernández, exentrenador i home molt relacionat amb el món del futbol base local, a més de pare de l'excapità del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. I el Fair Play és el fil conductor del programa del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa per als dos propers cursos escolars. Així es va escollir durant la celebració del sopar de l'esport escolar que va tenir lloc divendres al Parc Audiovisual. Sí, amics o familiars, tots hi juguem i un dibuix on es veu una noia en què els seus dits simbolitzen els agents implicats a l'esport escolar. Són el lema i la imatge gràfica guanyadores del programa del Consell Esportiu de Vallès Occidental Terrassa per als propers dos cursos. La seva autora és Sara López, de l'Institut Blanchard, que es va imposar als més de 200 treballs presentats en aquest concurs. Va ser l'acte central del sopar de l'esport escolar celebrat divendres al Parc Audiovisual de Catalunya i que forma part dels actes de cluenda dels Jocs Esportius Escolars. El lema i la imatge respon al canvi de model que es vol instaurar per al proper curs escolar i que segueixen les directrius del Consell Català de l'Esport. I nosaltres el que considerem és que ja que la nostra competició o la nostra participació en el lloc escolar és molt diferent a una competició pura i dura, el que nosaltres intentem fer és fomentar tot el tema de valor, no només en el camp, sinó també en la grada, i sobretot amb aquelles persones que tenen una relació, una, forma, una responsabilitat directa al lloc, volen dir d'entrenador, àrbit, públic, com no, i sobretot els participants. No? Aprofitant doncs, el, tema del fair play a la graderia, apostarem per, per portar els valors a la pràctica eh, i el curs vinent farem un nou model d'esport de, escolar que, que s'està fent arreu, no és que ens ho inventem, sinó que que progressivament doncs, la Unió de Consells Esportius i el Consell Català d'Esport de doncs, ho estan impulsant en diferents models, diferents modalitats, però nosaltres apostarem per eh, uh, un model en el qual els valors sumin eh, uh, i que tinguin uh, alguna implicació en, a, en a la classificació. I això ho farem implicant els diferents agents una bona afició pot donar-te punts. Aquest seria una miqueta el resum. A la jornada de Cluenda, en què hi van assistir més de 200 persones, es van distingir els tres primers classificats del concurs i es va reconèixer la feina dels coordinadors, monitors, àrbitres i professors d'educació física implicats durant la temporada. El premi al centre que ha participat de manera més activa en el present curs escolar va recaure en l'escola Joaquima de Badruna. La ciutat de Vic va acollir el passat cap de setmana el Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística, tant en categoria masculina com en femenina. El gimnàstic Terrassa va obtenir uns bons resultats en aquesta competició. Destaca l'or aconseguit per Laura Gamell en barres paral·leles asimètriques en categoria sènior. La Grenca només va poder competir en aquest aparell, ja que està sortint una greu lesió al peu. Per aquest motiu, Gamell no va poder revalidar el títol català aconseguit els dos darrers anys. L'altre podi destacat de la delegació local en aquesta competició el va obtenir Marta Sánchez. En el seu primer any com a júnior, la gimnasta va finalitzar tercera de la classificació, destacant la seva gran actuació en barra d'equilibri. El proper gran objectiu d'aquestes dues gimnastes serà el Campionat d'Espanya que se celebrarà el juliol a Càceres. Cotxes contra bicicletes aquest dimecres. Avui dimecres el Cinema Catalunya acollirà una nova sessió del documental del mes. Aquest juny el treball projectat analitza la lluita de la bicicleta per fer-se un lloc, per fer-se un espai en la jungla de la ciutat. Buses, cars, el món camina cap al canvi climàtic, l'esgotament dels recursos fòssils i la contaminació de l'aire i els oceans. Amb aquest panorama resulta difícil d'entendre com a un vehicle com la bicicleta li costa tenir el seu espai a les grans ciutats. Això és el que intenta explicar el documental del mes al Cinema Catalunya, que es projecta en una única sessió aquest dimecres a les 10 de la nit. Del director suec Frederic Greten, Bikes vs. Cars, explica com la indústria de l'automòbil impulsa la construcció de més carreteres, més carrils i més autopistes, i en canvi, cap ciutat del món ha aconseguit solucionar del tot el problema de la mobilitat als seus carrers. El film també parla amb diversos activistes i pensadors que aposten per l'ús de la bicicleta com un mitjà per aconseguir ciutats més sostenibles. De fet, molts es neguen a deixar d'anar amb bicicleta, tot i l'augment del nombre de morts en accident de trànsit. Si eu simplement, paro de de bicicleta, eu sou uma bicicleta menos, sou uma pessoa menos lutando pelas vontades que lhe cabe. eu não quero ser uma pessoa menos. El grup de música terrassenc sense sal ha guanyat el concurs de covers del Festival Cruïlla de Barcelona versionant tres cançons. El conjunt ha superat el darrer tràmit i ha estat escollit pel jurat entre els tres finalistes després de superar la primera fase amb més de 80 propostes. D'aquesta manera, sense sal, actuarà dins el Festival Cruïlla 2015. Ho farà diumenge 12 de juliol a dos quarts de set de la tarda. Abans, però, sense sal, actuarà aquest diumenge en concert a Prats de Lluçanès per seguir el dia 23 a Sant Padó i així fins al 19 de setembre amb una vintena de recitals més. Amb música de Sense Sal acomiadem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda.